Hola, soy María José, soy de Berín, de la provincia de Ourense, Galicia, y soy profesora del Instituto de Secundaria y a la meva feina sempre parlo gallec. Vaig venir fa 2 anys a Barcelona per fer el curs intensiu de català a nivell bàsic. L'any passat, també al mes de juliol, també va venir a fer la segunda parte del curs de català i aquest mes de juliol he venit també per a fer el de fluidesa. Me agrada el català, va fer el català solament perquè m'agrada, no lo necesito per la feina ni per altres coses, solo perquè m'agrada, i tornaré l'any que ve.